parada. Estem a les portes del Delta de l'Ebre. Aquí davant nostre, la Punta del Fangar. I aquí, a l'Ampolla, lo càmping Ampolla Playa. Ja tenim la Comanche a la parcel·la i ara anem a nivellar-la per poder obrir. Aquí tenim el nivell i la poteta. Ja la tenim nivellada i ara el que farem seran els 4 passos per tindre muntada la Comanche, que seria una, obrir les potes i obrir la Comanche. En segon lloc, pujar-li 2 vigues que té perquè quedo més fixa. Després, ens assegurarem que tot el perímetre quede ben sellat perquè no entro ni cap mosca ni cap mosquit. I, per últim, ficar els llits. I ara sí, ja tenim el llit preparat. Falta ficar només el que serien els coixins i els llençols. I ja està. A fer la cerveseta. Lo càmping Ampolla Playa, al costat mateix del mar. El 2019 va fer una de les seues grans inversions, entre les coses que va reformar, lo restaurant. Un restaurant en cuina mediterrània, internacional, però sobretot deltaica. No podia faltar, al costat del Delta, un bon arròs. En este restaurant hi podem vindre no només si estem allotjats, sinó que és un restaurant de referència de l'Ampolla. I a dalt, la terrassa mirador del Dama, amb vistes a tot lo Delta, on podem fer un còctel mentre cau lo sol. Piscines, una de gran de 600 metres quadrats i una altra de 190 metres quadrats. Les dues en entrada tipus platja, ideal per als nens i també apta per una persona en cadira de rodes. I enmig de tanta natura tenim 175 parcel·les de dos tipus, la bàsica i la plus. La plus en més de 120 metres quadrats i totes elles en llum. Algunes també disposen d'aigua i el tipus de terra depèn de la zona. Una altra de les inversions que es van fer al 2019, els serveis centrals. Estos lavabos, com podem veure des de fora, totalment en consonància amb la resta d'obres que es van fer aquell mateix any. Un cop entrem a dins, els lavabos individuals, les dutxes individuals, tal com us agrada a tots tindre la nostra intimitat. I la zona dels mobile homes comptem en 56 unitats, tots ells o nous o reformats en els últims 2 anys i tots en aire acondicionat. Tenen capacitat des de 2, 4 o fins a 6 persones i alguns tenen aquesta disposició de placeta, ideal per a les famílies perquè els nens poden jugar en aquesta àrea de gespa de davant del nostre mobile home. Van reformar el 2019 l'àrea del miniclub, l'àrea infantil, ideal pels nens. Com podeu veure, tot fet de fusta i en materials que no pot cap nen fer mal ni molt menys.
tenim un petit rocòdrom, tenim pels més petits, tenim els gronxadors, tenim aventures per passar entre unes barres i les altres. Un espai ple d'aventures, però sempre en seguretat. I se m'oblidava, una tirolina! I aquí, entre el parc infantil i la piscina, tenim la Riera, un canal de rec que arriba fins als arrossars. Pels més esportistes, a dins del càmping tenim dos pistes de pàdel, un camp de futbol i un gimnàs a l'aire lliure. I aquí, al costat del càmping, los arrossars del Delta. I davant mateix del càmping, la platja de l'Arenal de l'Ampolla, d'arena totalment fina i planíssima. Això ens connecta en l'Ampolla per una banda i en el Delta per l'altra. Davant nostre, la punta del Fangar. Han passat dos dies en este càmping, descobrint els seus racons. Un càmping petit, però que s'està transformant per ser molt gran. La segona generació ens dona una experiència propera i familiar que respira el que és el Delta. Calma i autenticitat.